Bé, després de 9 anys d'estar com a regidor a la candidatura d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, ha arribat el moment de, penso jo, de deixar-ho. Per això ho vaig parlar amb els companys i companyes de l'Assemblea de la Bisbal i bé, ho van entendre. Ben aviat doncs, s'efectuarà el relleu. Aquest ple de mes de juliol serà l'últim que farem, que faré jo, vaja. I ja de cares al nou curs, a setembre, doncs ja ens substituirà la companya Neus Gómez. Si en alguna cosa hem insistit, donades també les circumstàncies actuals de desprestigi del món polític, com una prioritat, és el creure's definitivament que un ajuntament necessita trencar les barreres ja definitivament entre la ciutadania i els que ens governen. Obrir-se a la participació ciutadana, a la participació de la gent. La presa de decisions compartida entre les persones i els seus governants. Penso que és una de les qüestions claus i que no s'acaben de produir. Si en alguna cosa tinc experiència en aquest ajuntament, més que ningú, és en estar a l'oposició. He estat 9 anys a l'oposició. I amb els canvis d'alcaldes que hi ha hagut, que han sigut molts, i alguns molt dolorosos, malauradament, el que s'ha pogut constatar és que això sempre queda en un segon pla. Queda en un primer pla de les campanyes, però que a l'hora de la veritat, les qüestions de retornar a la ciutadania la presa de decisions al poder, fer-la més partícipa, no acaba sent una prioritat municipal. Des d'Iniciatives seguirem treballant les qüestions sobre participació ciutadana. Queda pendent, per exemple, modificar el reglament orgànic municipal, que està incoat l'expedient però que encara no s'ha iniciat. Nosaltres demanarem a ser-hi presents amb la reforma d'aquest reglament. Queda pendent qüestions que ara s'estan iniciant finalment, com és la revisió del pla general, és a dir, el nou pla d'ordenació urbana municipal, en el qual us recordo a tota la ciutadania que el mes de setembre hi haurà obert el procés participatiu. Per tant, una crida a tothom que li interessin aquestes qüestions. Penso que la signatura pendent que té la ciutat també és un acostament cap a la cultura. És a dir, en lloc com a la Bisbal, hi ha hagut més cultura musical, més grups de música, com aquí, amb més reconeixement arreu del país, arreu de Catalunya. Però en cap moment hi ha hagut aquella empenta per tal que es converteixi la Bisbal en la capital de la música. De moment, però, ens emplacem a que ara ve l'estiu. Jo, com ja us he dit abans, faré l'últim ple aquest mes de juliol. Deixem passar l'agost, anem-se'n de vacances, els que puguin, reposem una estona i després al setembre ens tornarem a trobar amb la nova regidora, amb la Neus Gómez, que segurament doncs, us estarà esperant amb les vostres aportacions.